Maria Perelló s'ha proclamat campiona del món de la classe Optimist de vela. La mallorquina del Club Nàutic de Serenal ha guanyat el Mundial que s'ha celebrat a Tailàndia. Perelló ha dominat la prova i ha aconseguit el títol després que s'hagi suspès la darrera jornada de competició per falta de vent. La regatista agafa el relleu de la també mallorquina Aina Colom, que va guanyar el Mundial el 2014.